La gran temporada de la Barca de Menorca acabarà sense títols. Subcampiones de la Copa de la Reina i, a falta de confirmació oficial, subcampiones de la Superliga. La cancel·lació de la competició és definitiva i ara només manca saber si hi haurà campions i descensos. Una decisió que encara no coneixem i que està en estudi. La classificació final és aquesta, la resultant d'haver-se disputat 20 de les 22 jornades de la Lliga regular. Sense play-off possible, és lògic que el títol acabi sent per al Logroño, líder destacat. La Barca 2019-2020 passarà a la història de la competició com a segon classificat. La situació és molt similar per a l'Urbia Palma i l'Ushuaia Eivissa. Han fet una bona temporada, però sense play-off s'hauran de conformar amb la tercera i quarta plaça que ocupaven ara respectivament. La competición se termina por fuerza mayor porque hay muchos problemas que hacen que no pueda seguir y yo creo que tiene ahí mucha razón la federación. La verdad es que estamos todos un poco sorprendidos, como mínimo vamos a decir, acabar una liga de esta manera, encima un poquito el momento mejor del equipo, pese a todas las adversidades que hemos tenido este año, pues al final una adversidad más. Ha acabado la liga alemana también, la francesa, todas igual, así que entiendo la liga mundial de selección está aplazada. Sí que entiendo que és el millor que se podia fer. La suspensió definitiva de la Lliga, a qui beneficia moltíssim, és el Connecta Balear-Manacor. A falta de confirmació oficial, el club mallorquí aconsegueix la permanència per segona temporada consecutiva. Hi hagi o no descensos, els manacorins estaven ara mateix fora del descens, i això és el que val. Situació que podria haver canviat a pitjor a les dues darreres jornades, ja que s'enfrontaven a dos equips a priori superiors, el Terol i l'Ushuaia. Sabíem que era un repte de dificultat màxima, però ens havíem pres així des del principi i ens hauria fet il·lusió jugar-los. Si ara hem de mantenir la categoria d'aquesta manera, no ho poden celebrar de cap manera perquè no té lògica. Sí que l'únic que poden fer és agafar els aprenentatges d'aquesta temporada per millorar la següent. L'entrenador del Connecta Balear ja pensa en la temporada que ve. Li han oferit la renovació i la resposta ha estat immediata. Ja li vaig dir al club que si aconseguien la permanència jo volia continuar. Soc jove, estic il·lusionat, tinc ganes de fer un projecte i de fer equip. L'any que ve, quatre equips balears, un femení i tres masculins, continuaran militant a la màxima categoria del voleibol espanyol.